Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo de Català Natural. Un vídeo totalment improvisat, no tenia pensat fer-lo, però avui he baixat aquí a la platja, com veieu, i he arribat aquí i dic, per què no gravar un petit vídeo, que així canviem una mica d'ambient, que últimament sempre estava gravant des de casa perquè estava confinat. Avui és el primer dia que puc sortir de l'habitació, legalment, diguéssim. La veritat, se m'han fet dures aquestes 2 setmanes, ha costat una mica això de no poder-me moure de l'habitació, no poder sortir a l'aire lliure, no poder trobar-me amb ningú, i més tancat només a l'habitació, no? Perquè l'altre cop que havíem fet quarantena havia pogut voltar per tota la casa. Bé, i aquí estem, hi ha unes quantes persones per aquí a la platja, estem a finals d'octubre, crec que avui és 28 o 29, i mireu, encara fa calor, fa bon temps, de fet més que fa unes setmanes, i ara em posaré una mica a l'aigua també per treure'm aquesta sensació d'atròfia, aquesta mandra que porto a sobre. Aviam si em desperto una mica i ressuscito una mica. Ja està fet, ja ens hem banyat. Espero que no sigui l'últim bany de l'any, però sent finals d'octubre, molts més no en deuen quedar. L'aigua estava més freda del que m'esperava, la veritat, com que a fora encara fa bastanta calor, em pensava que l'aigua estaria calenteta, però no, està ben freda. Però bé, així et sents més viu, no? La sents més a dins del cos, que t'arriba als ossos. I la veritat s'agraeix moltíssim, sobretot després de tants dies tancat a casa, poder venir al mar i nedar una mica, és una meravella. Hauré de venir a fer-ho més sovint. Però he de dir també que la platja de Barcelona, com sempre, té les seves pegues i no ha faltat trobar-me la típica bossa de plàstic sudant pel mar, que a més si et toca fa bastant de fàstic i si no te l'esperes primer et sembla que és una medusa i després veus que és una bossa de plàstic. I res, ara toca prendre una mica el sol abans de tornar cap a casa. Això de poder estar a la platja a l'octubre està molt bé. Aviam si al novembre encara hi podem seguir venint. I hi ha unes quantes persones, la veritat. Em pensava que estaria molt més buit, però està clar que la gent aconsegueix trobar moments durant el dia, fins i tot entre setmana, que avui és dijous. Amb la quarantena vaig perdut. Avui és dijous, però sembla que fins i tot la gent, tot i l'horari laboral i la feina entre setmana, aconsegueix trobar estones per venir aquí, cosa que està molt bé. Com us he dit, ja tinc permès sortir de l'habitació perquè he estat 2 setmanes tancat i ja fa dies que no tinc símptomes, però encara no puc tornar a treballar perquè en feines en les quals treballes en contacte amb altra gent, com la meva, que sóc professor, necessites un PCR negatiu del coronavirus i me'l vaig anar a fer ahir a la tarda i encara no tinc els resultats, de manera que no sé 100% segur si me l'he tret de sobre i per tant tampoc no puc anar a treballar i tinc el dia lliure. Òbviament espero que surti negatiu i que pugui tornar a fer vida normal, però també voldrà dir que toca tornar a treballar i que aquestes coses ja no les podré fer. Bé, això ha estat tot, ara ja recolliré i tornaré cap a casa per dinar. Espero que estigueu tots bé, amb bona salut, que us estigueu cuidant en aquests temps de merda que estem vivint, la veritat. I això, si us ha agradat el vídeo, doneu-li un like, subscriviu-vos i ens veiem al proper vídeo. Apa, ciao!